No podem avançar econòmicament, avançar socialment, si no tenim al nostre abast, com a ciutadans, totes les eines per poder-nos desenvolupar en el segle XXI. Els pirates creiem que s'han d'utilitzar les noves tecnologies per tal de permetre la participació directa de la ciutadania. Podem utilitzar les noves tecnologies per saber què està fent el nostre govern i poder participar directament. Les noves tecnologies s'han de fomentar i s'han d'enfortir. Quins projectes s'estan finançant i com s'estan executant. Necessitem la xarxa. La investigació, desenvolupament i la innovació. L'accés a internet ha de ser universal. Les noves tecnologies són la base. La xarxa és el que ens donarà els nous llocs de treball. Un país que perd gent, per què? Perquè altres països ofereixen més sous, més tecnologia, més coneixement, més serveis. Així, l'únic que perdrem serà la capacitat de millorar, la capacitat de crear. Mentre la tecnologia sigui un luxe a disposició d'uns pocs, nosaltres, com a societat, no avançarem.